Per calcular el mínim comú múltiple de 10 i 25, tinc diverses opcions. Puc pensar que el mínim comú múltiple d'aquests nombres és un múltiple comú d'ambdós el més petit possible, el mínim. Així doncs, es tracta de buscar múltiples de 10 i 25 i trobar-ne un que sigui comú a tots dos, el més petit possible. Així doncs, podria calcular els múltiples de 10, uns quants. Recordeu que el 0 és opcional, es pot o no considerar múltiple de tots els nombres. 10 per 1 és 10, 10 per 2, 20, 10 per 3, 30. Fixeu-vos que estic sumant 10 cada vegada. I així podria continuar si ho necessités. També escriuria els múltiples de 25 fins que en trobés un, llevat de 0, que sigui comú a tots dos. «25 per 1, 25 per 2, 25 per 3... Fixeu-vos que anem sumant 25. Ja puc parar perquè el 50 m'ha sortit a tots dos. Us torno a recordar que el 0 de vegades ni tan sols s'escriu o es considera múltiple. És per això que el 0 mai el tenim en compte encara que l'escrivim. Així doncs, el 50 serà el múltiple comú més petit llevat de 0. El mínim comú múltiple de 10 i 25 és 50. Per calcular el mínim comú múltiple de 14 i 6, puc escriure els múltiples de 14 i els múltiples de 6. Recordeu que el 0 és opcional. Si escric múltiples de 14, obtinc aquest inici de la llista. I si escric els múltiples de 6, tinc aquests d'aquí. Si em fixo, el 42 és el primer que es repeteix si no tinc en compte el 0. Una altra manera de fer el càlcul és factoritzant. 7 per 2 fan 14. 3 per 2 fan 6. Factoritzo cada nombre i agafo tots els tipus de factors que tingui, però només d'allà on hi hagi més. És a dir, com que tinc el factor 2 i només el tinc una vegada, a cada lloc l'agafo una vegada. Tinc el factor 3 i on més el trobo és aquí, una altra vegada. El nombre 7 també el tinc i on més apareix és el 14, una vegada. Amb aquesta combinació de factors, que dona 42, 2 per 3 fan 6, 6 per 7, 42, obtinc el mínim comú múltiple. Però per què funcionen? Si us adoneu, jo tinc el 7 i el 2 que fan 14. És a dir, aquesta combinació és un 14 per 3. Per tant, és un múltiple de 14. Però, si us fixeu, també tinc un 6. És a dir, tinc 6 per 7. Per tant, aquest nombre també és un múltiple de 6. 2 per 3 per 7 és múltiple de 14
i múltiple de 6. Per tant, és un múltiple comú. Com puc assegurar que és el mínim? Si us fixeu, no he afegit cap factor que no sigui necessari. Necessitava un 2 i un 3 per obtenir el 6 i necessitava el 2 i el 7 per obtenir el 14. No hi ha cap factor innecessari. Per tant, aquest nombre és el més petit possible, que fa de múltiple de 14 i de múltiple de 6. Per fer aquest càlcul, puc factoritzar el nombre 50 i el 24. 50 és 5 per 10. El 10 no és un nombre primer, necessito factoritzar-lo també. 10 és 2 per 5. Per tant, el 50 és 5 per 2 per 5. El 24 és 8 per 3. 8 és 4 per 2. I 4 és 2 per 2. Això vol dir que 24 és 2 per 2 per 2 per 3. Els factors que m'han sortit són aquests d'aquí. És a dir, tinc dosos, tinc factor 3 i tinc factor 5. Dels dosos, observo que aquí en tinc un, però aquí en tinc 3. He d'agafar 3. D'on més hi ha? De 3 només el tinc aquí una vegada. I els 5 només els tinc aquí i apareixen 2 vegades. Tots els tipus de factors, d'on més hi ha? Si faig aquest càlcul, 2 per 2 per 2 són 8, 8 per 3 són 24, 5 per 5 són 25, 600. Això vol dir que 600 és el mínim comú múltiple de 50 i 24. El mínim comú múltiple de 10 i 20 és 20, ja que 10 per 2 fan 20. Per tant, 20 és múltiple de 20 i també és múltiple de 10. En aquest cas, el mínim comú múltiple de 2, 4 i 12 és 12, ja que 6 per 2 fan 12, 4 per 3 fan 12. Per tant, el 12 és un múltiple de 2 i de 4 i, evidentment, també ho és d'ell mateix. En aquest altre cas, 7 per 4 fan 28 i 14 per 2 també fan 28. Això vol dir que 28 és un múltiple de 7, 7 per 4, i 28 és un múltiple de 14, 14 per 2. I, evidentment, tot nombre és múltiple d'ell mateix. Vigileu en aquest cas, perquè encara que tots els nombres siguin de la taula del 6, el 24 no és el mínim comú múltiple. Observeu el següent. 6 per 4 són 24, però 18 per 2 no són 24, 18 per 3 no són 24, és a dir, el 24 no és un múltiple de 18. És per això que en aquest cas el mínim comú múltiple l'hauríem de calcular amb un dels mètodes explicats anteriorment.